I en Tess de Magassin continuem viatjant. I no viatjant a si propet, no, no, no. Avui ens anem fins a Nepal, exactament a una ciutat que es diu Pokhara. I és que allí hi ha un gran dia que es considera cicloviatger i és que li agrada molt viatjar arreu del món amb la seva bicicleta, conèixer altres cultures i també enriquir-se amb elles. Ell és Pep Ginestar, el que ja tenim ahir. Molt bona vesprada, Pep. Hola, bona vesprada, què tal? Bueno, allí, eh, así podrían decir, casi va un bon día, pero allí ya se van a vesprada de llarg, ¿no? Así ya son las tres y media casi. <laughs> bueno, diferencia horaria considerable. Estás ahora en al Nepal, con Deya, Pocara, y antes de, de clavarnos, en en la entrevista, voy a preguntarte cómo estás. ¿Cómo estás ahora Hombre, yo estoy bien, un poco desanimado por, por el tema de que no puedo tornar a casa y no sé cuándo podré tornar. I també un poquet expectatiu sobre el que està passant a Espanya i a, i en concretament a la meva família, pues bueno, notícies i i un poquet expectatiu de lo que està passant arreu del món. La veritat és que estem tots a l'espera de saber què passarà, pràcticament demà. no sabem massa bé què passarà, imagine que tu estaràs en les mateixes situacions. Quan va començar la teua eh travessia, el teu ciclo viatge, eh en este cas en Nepal? Uh, jo vaig començar en, en, un company també de Gandia, que ell va tornar a, a, febrer, i en dos colombians van començar sobre el 12 de, gener. Xiner, van començar a Can Mandú, uh -huh. ja Do en bicicleta des de Can Mandú. 12 de van gener eh, sí, clar. Fa, fa al voltant de dos mesos i mig, més o menys, Eh, exactament, sí. Que m'imagino ja, ja que al principi entraria a de la teva cronologia, però a poc a poc, i veient el que està passant, eh, se n'ha anat tot per l'aire. Sí, exactament. Però bé, bueno, jo fins a, fins a mitjans de març no vas veure això que anava massa en sèrio, no?, el coronavirus. No massa en sèrio, sinó que no, no rebem massa notícies. És a dir, uh -huh. sabíem ja en xiner alguna notícia de que Xina estava passant algo, però bueno, ja saps que en Espanya fins a març no se va donar uh -huh. l'alarma. Doncs pues així igual, així estàvem prou tranquils. Exactament, ara com esteu? Vull dir, ja no, ja no tu en concret, sinó en Nepal. Com s'està vivint? No sé si hi ha un estat d'alarma <coughs> també, si, si vos han prohibit eixir al carrer. Com esteu vivint -ho? Exactament, mira, así des de des del 24 de març més o menys que estem en confinats, tot el país està confinat. Han tancat les fronteres, han tancat els vols, la gent està en casa, han tancat les botigues, hotels, és a dir, imagine que igual que en Europa. Uh -huh. I m'imagine que evidentment, eh bueno, pues clavat en no sé si estàs en alguna mena d'hotel, d'apartament, de de casa, com estàs vivint? Sí. Mira, jo he tingut la sort de, de caure en un hotel familiar, un hotel xicotet que té només set habitacions uh -huh. i només estem dues persones així a l'hotel. Una, una, una dona turca que està en la seva habitació i jo estic ací també. I és un hotel familiar on tenim la sort de que gaudim d'un jardí i menjar no falta. El que passa que el menjar és un, és un poc repetitiu. <laughs> bueno, però me, mentre pugues alimentar-te, la veritat que, que ja es prou bé i a més tens aquest jardinet, almenys pe, pots, pot pegar-te l'aire, no? no? No estàs clavat, sí, tancat. Sí. <laughs> tots els, dies, tots els dies faig exercici i ahir al jardí a aprofitar el sol del matí. Les <laughs> prades com estem en, així, en alta muntanya, pues, eh, quasi totes les prades tenim tormentes, però bueno, bé, disfrutant, disfrutant de, de lo que podem, Bueno, exacte, de, del que vos deixa ara mateixa tota aquesta crisi sanitària mundial. No, no hem d'oblidar que no és una cosa d'ací, sí, que és una cosa a nivell mundial i la demostració precisament la tenim ara mateixa també allà al Nepal eh, i on estàs tu. Eh, què vos conten? No sé si vos arriba alguna informació de les autoritats eh, d'allí, nepalies, eh, si vos, en, vos diuen, ja no a vosaltres, sinó en general, a través dels mitjans, eh, quan podreu eixir, quan podreu moure-vos, quan podràs anar a Katmandú per a tornar a Espanya... Eh, no sé si, si tens alguna bueno. informació. Sí, jo tinc confirmació. Tots, tots els dies eh, la gent d'ací de l'hotel, la família de l'hotel, m'informa de lo que eixen en, en, els, en la televisió i en la premsa. Així, mm. el que passa que eh, van, es, estan fent el, el confinament, estan fent-lo pues, de 10 en 10 dies. És a dir, que ells no, no te diuen 15 dies, no, no, sinó que van a començar des del dia 24 10 dies, 10, van ampliar 10 dies més, fins ara, que ara ara el tenim fins al 6 de maig les notícies que tinc sobre el, eh, els vols, els vols internacionals estan tancats, les fronteres estan tancades, la companyia que jo tinc vol, que és la Turquia, no opera fins no sabem quan, i bueno, no, bueno, en realitat no opera ningú la companyia, eh, l'espai aeri s'ha tancat. Simplement han hi hagut uns vols dels Estats Units i d'Austràlia per a repatriar a la gent del seu país, i un vol que va haure fa un parell de setmanes de la Unió Europea a on jo no vas voler agarrar-lo perquè no tenia opció de tornar a casa. El vol això em deixava o en París o en Frankfurt i després no tenia vol per a tornar a, a, a Espanya. Entonces he preferit quedar-me així a, a, a Nepal que no oh. passar-ho a, a París o en Frankfurt. Mm, evidentment, Eh, l'elecció de, cada, de cadascú Lo que sí, sí que si sí, veiem, no sé si ha, t'has pogut posar en contacte amb l'ambaixada espanyola o, o, algo parlar amb algú, bueno, eh, alguna autoritat? Sí, de, des del primer moment que jo estic subscrit a una llista de l'ambaixada espanyola en la Índia uh -huh. perquè en Nepal no hi ha ambaixada, però ha sigut un tracte molt impersonal. Simplement ha sigut via e-mail on he omplit un, un qüestionari explicant la meva situació, igual que tots els altres en un crític qüestionari, uh -huh. i un poquet contradictori en un moment donat eh, en, en la circular t'està dient de que quan pugues agarres eh, els mitjans que pugues per a tornar a casa i al mateix moment, en el mateix circular, te poso que no te meneges del joc, que ahí estic bé. És a dir, això és el que tenim de, de l'ambaixada espanyola al final el que el toca és salvar-te per tu mateixa i buscar-te, com es sol dir eh, vulgarment, buscar-te eh, sacar-te tus castanyes, no? Eh, com, com sol Exacte, dir -se. exactament, jo, no, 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 jo des de jo sabia la situació aquesta i l'experiència que tinc en les embaixades, eh, no esperes res, no esperes res. Precisament així, L'únic parles... que, sí, sí, lo dime. que et dic és el que tu has dit mateixa, no? És dir, això m'ho va de treure jo i la, i la poqueta gent que m'ajuda així, sí, que tinc la grandíssima sort d'estar en una família increïble nepalesa, que me traten molt bé, que me cuiden, me mimen, estan molt pendent de mi i, bueno, és, és una sort tremenda. Tinc dos companys de viatge colombians que no han corregut la mateixa sort. Ells es van quedar en la Índia, jo vaig tornar de la Índia, vaig tornar cap a Nepal perquè jo volia tornar cap a l'Himalaya. Ells se van quedar en la Índia i ells estan en una situació prou més dolenta. Ells estan confinats en una comissaria de policia, en una ciutat al nord de la Índia, i fa 25 dies que no eixen de l'habitació i només es subministren dos menjars, un per, el, per, a, per al matí i un altre per l'esperada. Estan com si estiguin en una presó bueno, dins del que cap, almenys, bueno, pues tu estàs, com bé dius, en una família que sí que està molt atenta a tu. Parlaves de la teva experiència, eh, és el que anava a preguntar-te, Pep, perquè eh, no és una primera experiència estranya, dolenta o, o complicada la que estàs vivint, perquè bueno, tu com a cicloviatger ja has viscut altres, altres moments complicats, podríem dir, no? Vas estar a Sri Lanka justament quan l'any passat també va haver-hi un atemptat, com ho vas viure allò? A mi l'atemptat me va pillar en les, en, les en les muntanyes, al centre de Sri Lanka i, eh, i bueno, va ser... Imagineu-vos que, que van morir més de 250 persones en aquests atemptats. Va ser el dia de Pasqua, de bon matí, eh, quan la gent estava celebrant eh, la missa de Pasqua, que, que també hi ha catòlics allà, entonces mm. moltes bombes van ser als, als, en, en iglesies catòliques, no? I també en hotels de luxe en la capital. Allà el que va passar és que en tres dies tots els turistes que llamien a la isla, la majoria de turistes, t'he pogut dir que el 95% van entrar en pànic i van eixir tots de la, de la, de la isla. Si és que és una isla. L'ambaixada ens recomanava que ells de la isla, amb la qual va ser una estúpida tremenda, perquè els aeroports se van col·lapsar, se van col·lapsar la carretera que va a l'aeroport, la gent va estar confinada dins de l'aeroport durant quatre o cinc dies, quan si hi hagués hi hagut un altre atemptat, pues, haurà sigut molt pitjor. És a dir, que moltes persones que treballen o estan a càrrec d'aquest tipus de coses no s'entenen massa de com està en realitat el, el, el món. No? Allò va ser, imagina que un susto prou gran... Eh, així i tot, el vas, eh, no, no el va assustar del tot perquè has tornat a fer un altre viatge a lo gran. Tornes a tindre un bueno, susto pero... important. No sé si això ja el pararà per Espanya o això no, no para. És no. Eres una persona que necessita viatjar, no? No, no mira, mira, jo sóc una de les persones de que pensa que el que pot ocorrir el pot ocorrir en qualsevol lloc del món. dir, mm. no perquè estigues en un lloc estranger o desconegut vas estar més vulnerable, no. No, no, és una equivocació que tenim les persones en l'Occident que ens pensem que que en la nostra casa no ens ha de passar res i, i mira el que està passant arreu del món. Així tant, és, així en els països, tant en els països occidentals com en els països més eh, orientals. Uh -huh. no. Així que, bueno, m'imagino que ara, ara, bueno, ara tens temps per a, a programar-te quin serà la teua, el, el teu nou cicloviatge. Bueno, normalment no, no, no me prepares res. És <laughs> dir, jo quan m'agarra la vena en, en un mes o dos eh, pega a fugir. No, no me sol preparar massa les coses. No m'agrada preparar-me les coses. Bé, bueno, abans d'acabar, Pep... Dis-me, dis me dis me Dime. No, que m'angoixa preparar massa les coses. <laughs> eh, estes coses m'agrada més improvisar-les. Diuen que sempre eixen millor quan estan improvisades, no? Claro, claro. És d'una altra manera. Es diu d'una altra manera. Bé, bueno, abans d'acabar... Eh... Jo sé, eh, ho havíem parlat abans, que tu també vas estar en la directiva del Gandia Bàsquet, en Mònica Nogueroles, ara tornes a ser president a ella, el teu germà, precisament, Jesús Ginestar, és vicepresident del club. Estàs posat al dia també un poc abans de que acabara la quarantena de com estava el club, com estava el bàsquet de la ciutat? Jo sé que eres fan. No, la veritat, la veritat és que des de Xiner, que vaig eixir d'Espanya, eh, en aquest tema no estic al corrent. <laughs> també vull dir que he segut soci del Club alpigandia Gandia i que allà me, me coneixen prou bastant eh, la gent de, del club i la gent que fa muntanya. bueno, precisament per ells que... també hem, hem, donat amb tu, amb tu, aixina, que també una salutació a tots ells. Jo simplement eh, acabar preguntant-te o, o, que li digues a la gent, millor dir, eh, bueno, que, que tampoc es preocupen que estàs dins del, del, de lo mal estàs bé, no? Bueno, no, jo, jo, estic bé. Per mi, no, per, per mi personalment que no es preocupen. I per aquesta crisi jo el que diria és que això és una cosa que l'han de solventar entre tots i ara hem, hem d'estar, la societat ha d'estar més unida que mai. Mm. ¿vale? Però al mateix temps eh, l'actitud la, personal de cada un és fonamental en esta, en esta crisi. És a dir, mm. que entre tots ho farem davant, però l'actitud personal de cada un, la responsabilitat personal de cada un és la que donarà el pas de diferència entre, entre una societat o altra. Així I, és. I no estic veient jo que actituds personals siguin massa solidàries. Sí, en global sí, però les personals no. La veritat és que sembla que no hem après del tot tot el problema que tenim damunt i bueno, necessitem ser un poc més solidaris. Tens tota la, tota la del món, Pep. Bueno, pues así es. <laughs> bueno, pues Bhavgine Ginestar, moltíssimes gràcies des de Nepal. Me encanta que que estigues a Telesafor contant-nos com, com viviu, com estàs vivint tu personalment tota tota aquesta odisea. Eh, Esperem que pugues tornar molt pront, que to, tornes en les millors condicions i a veure si podem eh, fer-nos un cafè i en comptes com ha sigut tota aquesta tota que di ja allà al Nepal. Moltes gràcies. Bueno, gràcies a vosaltres i a tot el món que estigui escoltant força que desixin. Així és, gràcies. Adéu. Seguim nosaltres en este test de magasín i avui anem a parlar de polítiques festives, però, millor dit, del que hauria de ser però que finalment no serà. I es situem concretament en la ciutat de Gandia, perquè eh, tots, eh, quan vam començar a conèixer les suspensions o els retards de les celebracions eh, de festa de tot tipus, així en Gandia, el primer que van a pensar tota la ciutadania és què passarà amb la fira i festes de Gandia. Està previst, sempre són ser cap a finals de setembre, principis d'octubre, però tots comencem perquè s'ha de ser previsor i sabem que des del govern municipal es treballa amb molta, moltíssima previsió per a configurar aquest fantàstic programa eh, que ens acosta sempre a la Fira de Festes de Gandia. Volem conèixer al detall quina és la situació. I anem al màxim responsable, com és el regidor de Polítiques Festives i Escena Urbana de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani, moltes gràcies. Bueno, a base de tal al detall de de com es preveu la Fira i Festes de Gandia si està en l'aire, una primera reflexió general eh, com a regidor de política festiva i escena urbana, Parlem de la escena urbana que el carrer és el principal escenari de moltes activitats, de festa, de cultura, supose que els efectes d'aquest estat de d'alarma, eh, els efectes ha sigut afectat al 100%, no, a tota aquesta dinàmica, aquesta activitat a Gandia. Sí, penseu que nosaltres abans de la declaració de l'estat d'alarma ja estàvem tancant espais municipals, estàvem invalidant l'espai públic per a qualsevol activitat, perquè el que no volíem era que les aglomeracions o les confluències de persones pogueren contribuir al repunt de contagis en la fase inicial de, de la pandèmia. Quan es va declarar pandèmia, recordeu, vam suspendre a partir d'un decret de la Generalitat la celebració de la festa de les falles una de les primeres de l'any i de les més multitudinàries, i des d'aquest moment i amb la declaració de l'estat d'alarma, aquesta mateixa declaració eh, prohibeix les festes populars i les concentracions massives de persones i haurem de veure si en successives normatives eh, podem tindre validada l'escena urbana per a activitats. Penseu que el més important en una emergència sanitària era la contenció, però sobretot eh, les mesures de disciplina per a poder eh, frenar la corba de contagis, per a poder eh, evitar que la gent se contagiara que se multiplicarà aquesta xifra de contagis. Així, eh, en progressió, hem vist com la situació, encara que molt greu, va millorant i jo crec que en el moment en què hi ha una emergència tan important damunt de la taula, les persones ja no estan pensant en el complement del carrer com a atractiu perquè estan en una altra sèrie de necessitats, de prioritats sí. i d'urgències. De fet, les festes serem les últimes en tornar, eh, passi el que a amb aquesta desescalada i vaig en progressant com vagin progressant les fases anunciades la setmana passada per el president del govern però de tota manera, una vegada solventada la urgència i la emergència, ja tindrem temps d'abordar el que són altres qüestions dels ciutadans, sobretot pensant en que eh, els nostres sectors econòmics necessiten del potencial en la mesura que siga possible de celebracions eh, que els facen resarcir se del gran desastre econòmic que s'anticipa per el paró i la hibernació de l'economia i que tenim tot el sector de les arts escèniques i de les arts al carrer eh, molt afectat i serà eh, de llunt, eh, junt al sector cultural, perquè serà l'últim en tornar en plenitud un dels més afectats per l'epidèmia. Mm. Sí, veiem que les prioritats del govern són molt clares. És això reflexió més com a coportaveu del, del govern que agraïm aquesta reflexió general i aquestes prioritats que és el que vol la, la ciutadania. Eh, José Manuel, La semana pasada eh, va a haber una serie, creo que va a ser el d va a haber una serie de comisiones, las primeras comisiones celebradas en el Ayuntamiento de Gandía eh, después del decreto del estado de estat alarma. Va a ser un matí frenético, podrían ir matí y primeras horas de la vesprada, comisión, re-recomisión, y ahí se va a celebrar la comisión de cultura y ahí es va a hablar, José Manuel, de la fiestas de Gandía. Sí, es va parlar de tot el seguit d'activitats que teníem, les programades, que ja no podran fer-se. Penseu en el Festival Mira, que havia de ser el cap de setmana del 26 de març. Eh, precisament perquè el sector de les arts escèniques és un dels més afectats, nosaltres, igual que vam fer amb les contractacions que ja teníem en falles, hem optat per no rescindir aquests contractes. Hem optat per ajornar-los, eh, mantindre els hibernats fins al moment en què siga possible poder disposar, si és que finalment no ho és, d'aixes celebracions per a la ciutat. Entenem sobretot les festes, perquè evidentment, tornem a la reflexió anterior, amb una situació tan dramàtica i tan inesperada com esta, no estem de moment per a massa celebracions, però hi haurà un moment en què tindrem que tornar a convertir les festes en una potencialitat econòmica, sobretot per l'oportunitat que suposa una fira amb el volum de milions d'euros que mou per a Gandia per a tots els sectors econòmics que viuen directament de la possibilitat que l'Ajuntament eh, fique el motor en marxa quant a celebracions festives. Per això el que van fer va ser passar moltes de les eh, programacions, moltes de les escenificacions que teníem previstes en el Mira, sobretot les que eren d'un públic més familiar, a la programació de la Fira i Festes. I inevitablement hi ja havia que parlar de la Fira perquè la intenció del govern municipal era haver-la presentat en acabar la Setmana Santa. Acabat el mes d'abril, pràcticament per aquestes dates, ja volíem presentar tota la programació de la Fira i Festes, volíem fer-ho per primera vegada molt abans de l'estiu, ah. no apurar al mes de setembre, perquè volíem que la programació rodara tot l'estiu per el territori nacional, per les fires de turisme on fora necessari, per les oficines de turisme, eh, que els nostres turistes que venen a l'estiu a la ciutat pogueren conèixer la programació de la fira per intentar contribuir a allargar la temporada. No serà possible, no podem presentar de moment la fira i festes de Gandia. No sabem si estaran les multituds permeses perquè hi haurà que fer compatibles les concentracions de persones amb la seguretat en la salut dels nostres ciutadans. Si no podem fer-ho en condicions de salut, no podrà haver celebracions festives almenys en el que queda de 2020, que serà l'etapa més crítica de la pandèmia, però el govern treballa amb previsió i nosaltres no solament teníem la majoria d'artistes tancats i algunes retencions de crèdit preparades per a poder signar els contractes d'aixos artistes i d'aixes funcions, sinó que ja teníem, des del mateix moment en què va acabar el Nadal, la fira pràcticament tancada per a poder-la presentar en el mes d'abril. Mm. Eh, per tant, eh, entenem que mm, no s'havien arribat a signar aquests contractes, estaven preparats. Eh, de moment, eh, no és un tornar a redes, sinó paralitzar. Eh, no s'han arribat a atacar aquests contractes de la Fira? Formalitzats i signats com a tal no estan, però sí que teníem les retencions de crèdit preparades per a diversos artistes, els expedients iniciats, és de veres que no rematats, no signats, però almenys sí iniciats en la voluntat d'haver programat sabent què volíem, tant en el carrer com en els espais, les novetats dels espais ja les teníem preparades, sí. eh, en aquests espais quins artistes volíem, ja els havíem seleccionat i estàvem en condicions eh, pràcticament només acabar a la Setmana Santa per a no eh, restar protagonisme a la festa de la Setmana Santa, presentar la a Fira i Festes. Eh, ara, en sí. el mes d'abril, principis de maig, haguera estat la presentació de la fira i pràcticament amb totes les novetats hauríeu pogut conèixer també els mitjans de comunicació com anava a desenvolupar-se eixa fira i festes, quines novetats, que sol ser sempre el que més es reclama, eh, o quines eh, persones van acompanyar-nos en la celebració de la fira i festes d'enguany. Ah. Eh, ho tenim, com tu bé deies, Bernat en este moment, a l'espera de saber les condicions de les autoritats sanitàries, quines són, i sobretot els, diversos, els diversos decrets llei com van eh, influint en el volum d'aforaments i de limitacions de persones quant al que són actes més grans. Mm. Eh, jo no sé, José Manuel, eh, clar, tot depèn de l'evolució d'aquesta situació, evidentment, que marquen aquestes no, noves normatives des del govern central, però eh, este obert totes les opcions, és a dir, es podria reinventar o, o adaptar reduint certes activitats eh, de cara a la fira de festes si poguessin fer-se algunes no tan massives o, o canviar-les perquè canviar-les de data evidentment no tindria massa sentit. No, la data ja sabeu que vam anunciar l'any passat que seria del 2 al 5 d'octubre, eh, comptant que eh, corríem per la festivitat de Sant Francesc de Borxó una setmana més cap enrere en el calendari respecte del que va ser la fira de l'any passat i tenim els dos escenaris preparats tant el de poder arrencar ràpidament perquè ja com deia estava tot planificat i aquesta anticipació que en un sentit pot ser no tan positiva sí que permet que almenys en un temps molt ràpid reaccionem a la possibilitat que se poguera celebrar la fira i festes. Tenim l'escenari intermig de modular els escenaris d'acord amb els aforaments que en cada moment estiguen permesos, si és que estan permesos, però jo crec que ens hem de posar també en la situació de que no se puguen celebrar eh, perquè hi ha també algunes festivitats pendents de decidir si se fan o no eh, celebracions multitudinàries amb aforaments molt grans perquè l'evolució de la pandèmia en la tardor eh, puga provocar mesures restrictives o almenys més restrictives de les que tindrem en les fases de desescalada que es va anunciar per el govern d'Espanya la setmana passada. Tenim tots els escenaris damunt de la taula. Crec que és pronte perquè si alguna cosa ens ha demostrat la pandèmia és que ha d'haver previsió però un mes i mig eh, pràcticament, l'últim mes i mig ha semblat una eternitat. Cada decisió eh, podia modular-se en una diferència de 24 hores i en un dia podíem estar en un escenari molt distint al del dia anterior i amb això sabem que hem d'anticipar tots els escenaris. Volem prendre amb calma decisions de la envergadura de mantindre o no, o en segons quines condicions, una celebració com la Fira i Festes, perquè hem de tindre en compte que la Fira en si mateix és un complet motor econòmic per a molts sí. sectors de la ciutat, que necessitaran de la tardor probablement per a refer-se d'una primavera molt roïna i molt dolenta amb la pràctica paralització de l'economia d'un país i també d'una ciutat, i jo crec que amb aquesta calma hem de parlar amb tots els agents econòmics i festius per veure com serà la Fira i Festes, però insistir amb dos criteris principals. Primer, el que diga la desescalada i segon, que la celebració de multituds siga compatible amb la seguretat en la salut dels nostres ciutadans. Mm. Jo no sé, José Manuel, estava pensant si seria la primera vegada eh, que no se celebraria la Fira de Festes de Gandia com a, com a tal, a la seua, en la seva totalitat. Seria la primera vegada a la història de, de Gandia? No, i de fet els antecedents històrics ja parlen de la suspensió de la fira per epidèmies. Va haver, eh, no recorden quin segle, però eh, va haver un segle on la fira no se va celebrar precisament per una epidèmia. Es declara una epidèmia a la ciutat i la fira, que naix com un intercanvi comercial amb categoria o amb rango de privilegi reial, eh, va haver d'ajornar-se i els qui visitaven Gandia havien de dormir a les portes fins a saber si estaven infectats o no per aquesta pandèmia, segons se'ns compten els antecedents històrics. O sigui que ja hi ha precedents de no celebració precisament per un problema de salut de la Fira i Festes. Jo espero que no siga el cas de la Fira de 2020, però tampoc puc assegurar a dia d'avui res. Sí. Esperem que transcorrega el temps, que vagi passant els mesos en el calendari i que vagi tot a millor, però el que vostè comenta, eh, allò important és la, la seguretat i la salut de totes les persones, que aquesta és la màxima, la màxima prioritat i ja veurem després allò d'anar a la platja, allò d'anar de festa, ja, ja veurem, això anirà a poc a poc segons l'evolució. Eh, comentem, vostè ha fet referència també de que és un motor econòmic important, són moltes eh, les empreses, empresaris, professionals que, que esperen aquest moment de la Fira de Festes de Gandia per a fer una bona caixa, per a dir-ho eh, coloquialment, però bueno, tot depèn de la situació. I vos ha fet referència al Festival Mira, eh, però també tenim, per exemple, el Festival Cortuns, que també s'ha hagut de, de, suspendre, i crec que de cara a l'estiu mmm, hi havia previst alguna novetat que també està un poc allà en l'aire, Sí, teníem previst espectacles en la platja de Gandia per complementar tot eh, el gros de la temporada turística de la platja, per donar un atractiu als nostres Visitants, eh, a banda del de circ al port, que enguany volíem reformular, volíem que a banda de circ també hi haguera eh, més espectacles de qualitat, havíem previst animació per eh, la primera línia de platja de Gandia, sobretot en les etapes centrals del que és la temporada, i alguna novetat relacionada amb la pirotècnia. Però la pirotècnia està condicionada, evidentment, a les multituds. Si no pot haver multituds, no té sentit programar pirotècnia. I respecte de les condicions, tu ho apuntaves, haurem de veure de quina manera podem beneficiar als sectors econòmics que viuen directament del sector serveis, que en la nostra ciutat són eh, molts, però eh, ho haurem de fer compatible també amb el que ens vaig enmarcant. La nostra missió serà facilitar que es pugui anar a la platja, facilitar que es pugui veure espectacles culturals. Eh, sabeu que s'està parlant ja en els primers decrets del bolletí oficial de limitació d'aforaments en teatres o en cinemes sí. i estarem pendents, eh, sobretot per el Cortuns, d'aquesta limitació d'aforaments i també de la presència d'espectadors en els espectacles d'estiu, però el que en aquest moment sembla més impossible és la, la pirotècnia. Eh, en aquesta desescalada que ja s'acaba fa dos dies s'anuncia per part del govern central eh, per anar evolucionant el que són les, les over, obrir no? els diferents negocis, activitats, espectacles, tot depèn també de, del trellat que tinguem la ciutadania, no? Aprofitem per a aquest missatge de, de responsabilitat. Absolutament. Jo crec que dins de la complexitat i de lo dur que ha estat el confinament, dur per la distància física, dur per a la ment, perquè moltes hores confinat són també moltes hores de dificultat per a, per a la nostra ment, ara ve una etapa inclús més complicada que la etapa del confinament. El confinament dins d'aquesta complexitat era senzill, queda't en casa. I ara, amb l'alçament eh, amb de certes restriccions, ja no hi ha sols una responsabilitat, que és la responsabilitat de les autoritats sanitàries o de les autoritats cíviques de marcar el rumb, sinó una corresponsabilitat. Ara també depèn dels ciutadans que aquestes fases de desescalada puguen anar complint-se perquè els indicadors, fonamentalment la saturació dels hospitals i el número de persones infectades, puguen evitar una saturació del sistema sanitari que col·lapse el nostre sistema públic. Ara és aquesta corresponsabilitat la que ha de eh, incardinar directament en l'actitud cívica de cadascun de nosaltres. perquè de respectar les normes eh, podrà suposar que cada vegada més prompte puguem arribar a una normalitat és cert que nova, perquè hi haurà condicionants sí. d'higiene o de distàncies que no ens havien acompanyat fins ara. i per tant ens haurem d'acostumar a conviure en pandèmies, però eh, una nova normalitat que respecte eh, l'obligació i el deure cívic de cadascun de nosaltres, que és fer complir cadascú amb la nostra actitud cívica, les normes que se'ns han marcat. Perfecte, José Manuel. Bueno, per cert, la, la Fira de Festes de Gandia suposa que la línia era mantenir el model exitós eh, que estem ja acostumats, com és eh, activitats per a tota la família, el màxim número possible d'activitats gratuïtes i el, el, el carrer com a principal escenari. Suposa que es manté aquesta línia, veritat? Sí, eh, fins i tot en la línia d'activitats gratuïtes volíem caminar cap a eh, una quasi gratuïtat, ja veurem si gratuïtat completa, jo espero que sí, del que són fins i tot els concerts de la nit, perquè estem parlant d'una situació de dificultat econòmica on les persones necessiten eh, un cert entreteniment, perquè també venim d'una etapa molt, molt complicada i bueno, també ens apeteix eh, que hi hagi espais de llibertat completa als nostres ciutadans, però sí, bàsicament la Fira i Festes és una continuació d'aquest model eh, dels últims anys amb alguna novetat que vos volíem anunciar, amb alguna novetat que perfecciona determinats espais o determinades eh, activitats de la Fira i Festes, amb la singularització temàtica d'alguns eh, llocs de la nostra ciutat, ampliem o ampliem almenys aquests eh, llocs de trobada, perquè hi havia novetats amb espais que fins ara no s'havien utilitzat, però bueno, vos deixem aquesta intriga a l'espera de saber després d'aquestes pincellades què és el que podrem fer crec que vostè com a bon periodista ja dit, vos deixa la intriga perquè supose que es ve a vindre la pregunta si es podia avançar alguna de ses novetats, a dir que tematitzar un poc, ja estem acostumats especialment en els mercadets eh, més tematitzats, espais com esos espais infantils, d'activitats infantils altres espais més eh, diguem, d'altres cultures és a dir, que la idea és ampliar aquesta tematització d'espais? De, de Sí, ampliar-los en, en número d'espais, però també en carrers. Ja vam dir l'any passat una de les reflexions pendents és si la Fira començava a créixer en més carrers del centre, sobretot de les zones pròximes al Passeig de les Germanies, que concentra el volum de persones cap al recinte firal, i complementar-les que ja a Mèxic vam encetar l'any passat. No sé si recordeu l'activitat del Tardeo, que va ser una novetat eh, pràcticament a última hora de la Fira i Festes, però va ser una de les més exitoses perquè també els nostres hàbits com a ciutadans canvien, les nostres maneres de relacionar-nos, sí. els nostres hàbits d'oci i, i què val a dir a partir d'aquest moment de com seran els hàbits d'oci a partir d'ara, eh, completament distints com els havíem suposat, però això ja ens permetia introduir eh, aquesta expansió de la Fira cap a nous espais i nous carrers o, per exemple, eh, cap a actuacions relacionades amb la sarsuela o aquest tipus d'actuacions que l'any passat jo crec que va ser una de les notes que no ens va agradar tant de la programació de la fira i que en ens havíem compromès a complementar tots els dies de la fira i festa. Molt bé. José Manuel Prieto, com a coportador del govern de Gandia, però especialment ara en aquesta entrevista com a regidor de Polítiques Festives i Escena Urbana, eh, moltíssimes gràcies per aquesta xerraeta eh, pues, tan amena i, la veritat, tan variada. Jo crec que la gent, volia saber què passa en la Feria Festes de Gandia. Anirem seguint l'evolució de la situació i a veure quines són les decisions que, com a responsables polítics municipals, es veuen en l'obligació de prendre dia rere dia. Moltes gràcies, José Manuel. Moltes gràcies a vosaltres per la tasca aquests dies. En los altres les queda un contingut, pero que volen compartir a ustedes un vídeo, porque la semana pasada ya sabrán, eh, si os van a acompañar el que creo que va a ser, van a entrevistar a Marc Ferrando, -Pellegrí, un joven de 14 años de Simad de la Vaidigna, que van a hablar a mí, junto Samare, Mari Carmen, que él, y después de los aplaudimientos del SWI de la vesprada Prada, a la puerta de esa casa eh, para tocar la trompeta y tocar la trompeta y el piano. Pues ella participó en un vídeo que se ha editado en Simad de la Vaidigna, a eh, Melmonestir de Santa María. Maria de la Vaidina com a protagonista i música en la qual ha participat este jove Marc Ferrando. Ahí està ese vídeo. Després no se'n vagin, perquè arriba el conte i després seguim amb el programa Queda't a casa, que Telesafor te trau. Eh, que es cuiden bona cosa, siguen feliços i, sobretot, queda't a casa fins a demà. bon dia a tots i totes. Porte avui un altre conte, un conte que a mi em sembla molt original, divertit i que dona una visió totalment diferent del conte que tots conegueu de Blancanieves. Este conte es diu Blancanieves i los 77 enanitos. Atenció, de l'editorial Anaya i està escrit per David Calí, il·lustrat per Rafael Barbanegre. I dice así érase una vez allá en lo más profundo del bosque había una niña llamada blancanieves como todos sabéis que huía de una malvada bruja que la quería envenenar así que caminando caminando se encontró una casita en esa casita vivían unos enanitos pero no siete no setenta y siete enanitos ella llamó y los enanitos le dijeron que claro que por supuesto que se podía quedar lo único que tenía que hacer es ayudar un poquito en las tareas de casa. Bueno, Blancanieves se dio cuenta rápidamente que aquello no iba a ser fácil. Lo primero, aprenderse los nombres de los 77 enanitos. Algunos os lo voy a leer. Gogorito, bolas, Agustín, pipermine, tratantrán, baratijo, cachivache, risotto, pinto pinto, molón, garboso, pachulín, botarate, pestiño, chincheto. Aquello era muy complicado. Había un montón de cosas que hacer. Todos los días, mucho que tender. Que si 77 gorritos, 77 pantaloncitos, 77 camisetitas. Luego, el atusado de barbas. Y cómo no. Todos a la hora de dormir querían que les contara un cuento, pero no cualquier cuento, su propio cuento. Y Blancanieves no paraba. Claro, por la mañana, muy temprano, la pobre Blancanieves ni el pelo le ha dado tiempo de hacer. Todos querían desayunar, pero todos a la vez. Por supuesto que, como se tenían que ir a trabajar. Y claro, había que preparar 77 bocadillos con sus respectivos 77 zumos para los enanitos que a la mina, lairo, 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 iban a trabajar. Y cuando casi no se había dado cuenta ni tiempo de pestañear, venía la hora de cenar. Ese día tocaba hamburguesa, todos la querían ya. Y cada uno especial, que yo la quiero más, que yo la quiero menos. Está demasiado hecho. Y mi tomate, yo quiero peperoni. Y la mía no lleva cebolla. Aquello era un no parar. ¡Eh, chicos! Dijo un día Blancanieves. ¿Alguien me podría ayudar? El plato le acercaron, pero nada más. La pobre Blancanieves. La carita empezó a arrugar. Aquello no le parecía nada bien lo que estaba ocurriendo en aquella casa. Y claro, los enanitos eran muy simpáticos, sí, muy simpáticos, pero eran desordenados, eran revoltosos, eran ruidosos. En aquella casa no se podía vivir. Aquello era un no parar. Así que un día, cansada ya, decidió... Que hasta ahí habíamos llegado, que ya era suficiente. Y ante la mirada atenta de los enanitos que desde la ventana la vieron pasar, nuestra Blanca Nieves decidió marcharse a buscar a la bruja. Y cuando la vio, la bruja le dijo: Ay, linda niña, ¿te apetece una manzanita envenenada? Y Blanca Nieves le dijo: Una, no, quiero dos. Dos y las dos se las dio. Por eso cuenta la historia que allá en lo más profundo del bosque hay una niña que se llama Blancanieves que está dormida bajo su cúpula de cristal, esperando que un día llegue un príncipe o no. Creo que esta historia no tiene el mismo final, porque creo que Blancanieves, en la cúpula de cristal, puso un cartel bien, bien grande que decía: Por favor, no me despierten. Gracias, nuestra Blancanieves estaba cansada. Y cuento contado a Blancanieves: la vamos a dejar descansar. Que pobrecita no puede más.